Hola a todos y a todas, soy Marisol Salis Jiménez, soy escritora de novelas juveniles y cuentos infantiles. Empecé a escribir cuando tenía 12 años, a publicar cuando tenía 14 y bueno, actualmente tengo 19 y he escrito 5 novelas, un cuento infantil y también he participado en algunas colaboraciones en defensa de la filosofía en los institutos, sobre todo en bachillerato, y también rescatando una figura olvidada en la historia, una figura femenina. Empecé a escribir cuando tenía 12 años a partir de una redacción que hice para clase de castellano y de la cual empezaron a surgir un montón de ideas y un mundo fantástico que crecía dentro de mí y que era imposible no plasmarlo en un papel. Y así fue como, sin comerlo ni beberlo, empecé a escribir La Noche Roja, que 2 años más tarde publicó Bodón Ediciones, una editorial madrileña, pero no es un libro autoconclusivo, es una tetralogía, por lo que le sucedieron La Vindicta, que es el segundo, el tercero, El Retorno, y, por último, En su nombre, que se publicó hace ya 2 años. El año pasado tuve el placer, de la mano de Ediciones Yundeyuna, de meterme de lleno en lo que era escribir un cuento infantil. Era para mí un reto impresionante pasar del juvenil con las Crónicas del Ángel a de repente un cuento infantil, y así surgió ¿Qué hay en la chistera?, que es un cuento que se publicó el año pasado y en el que se cuenta, todo escrito en mayúsculas para prelectores, sobre todo se recomienda para niños y niñas de 3 a 6 años por esta misma razón, y cuenta la aventura de Pablo, un niño que sueña con ser mago y que en su chistera, haciendo un truco, pierde a su gatita Kissy. Entra dentro de la chistera y se va a buscarla a un mundo lleno de fantasía y de animales que le ayudarán a encontrar a su gata. Al final de este cuento también hay una guía para padres y profesores que quieran trabajar más con el cuento con sus niños, ya que es un cuento que tiene muchas formas de trabajarse y muchos prismas desde los que mirarlo. Finalmente, este año iba a publicar mi última novela, juvenil, autoconclusiva, de la mano de Algar, que es Incendio en la nieve, pero con toda la situación que estamos viviendo no ha sido posible todavía su publicación y todavía está pendiente, aunque sí que se publicará en este 2020. Es una novela que no tiene nada que ver con nada de lo que he escrito anteriormente, a pesar de ser todavía del género fantástico. Es una distopía que se plantea en un futuro en el que un meteorito ha arrasado toda la Tierra y los humanos evolucionan. Los pocos que han sobrevivido, por supuesto, los pocos que han sobrevivido evolucionan de formas muy diferentes, unos hacia temperaturas extremadamente frías y otros hacia temperaturas extremadamente calientes, lo que provoca que cuando se tocan entre ellos sea una muerte mutua. Nos situamos con Seilin. Seilin es una chica con una temperatura fría que conoce a un chico con la temperatura extremadamente caliente. Entonces, ¿qué pasará si se enamoran? No pueden tocarse. A pesar de que el hilo conductor de esta novela es una historia romántica, no solamente se trata el romanticismo, sino que también se habla sobre política, diversidad, la búsqueda en nuestro interior de quiénes somos, el madurar, el pasar de ser una niña a una mujer. Creo que es una novela que os podrá atrapar y, como he dicho, es una novela autoconclusiva. Como estas novelas, escritas por mujeres empoderadas a lo largo de la historia, muchas de ellas escondidas tras seudónimos con nombre de hombre, te podría decir tantas. Es una suerte hoy en día el poder recoger ese legado
y poder mostrarme como lo que soy, una mujer, y poder decir a los cuatro vientos que soy escritora y como yo te'n podria dir mil. Muchas gracias. Bon dia, amigues i amics. Soc Mercè Viana, escriptora des de fa molts anys. Un grapat ben gran d'anys. I això m'ha permès escriure molts contes i també algun llibre per a més grans i especialment també de poesia. Quan jo vaig començar a escriure, jo ho vaig fer fonamentalment per les meues filles, que eren menudes, i pel meu alumnat, començia a escriure contes per a d'ells, per a d'elles. Però també m'agradava molt escriure poesia. I me n'anir pels camins de la poesia i alguns llibres se'n varen publicar i algun premi va caure també. Però ja vos dic que especialment m'he dedicat a la literatura infantil, a aquest públic tan agraït que són les criatures. I també, de tant en tant, faig alguna cosa per a més grans, per a adolescents, llibres que en realitat els poden llegir adolescents i gent gran, per la seva temàtica, pel seu estil, senzill. Jo tinc una escriptura molt senzilla, perquè és com més m'agrada la literatura. Però avui no vaig a parlar-vos de tots aquests llibres que he fet i els tinc una estima, com si foren fillets, no? Que és el que ens passa a les persones que escrivim. Quan acabem un llibre és com si el part ja s'hagués acabat. I aquest llibre, quan veu la llum, el vols com si fos un fillet teu. Però avui no vaig a parlar-vos de literatura infantil o d'algun dels meus llibres escrits i destinats als xiquets i xiquetes. Avui vaig a parlar-vos, tot i que siga una miqueta, del llibre que es diu Les dones invisibles. Un llibre adreçat a adolescents, joves i no tan joves. Les dones invisibles està publicat per Perifèric Edicions i és Premi Narrativa Juvenil Benvingut Oliver 2017. A aquest llibre li tinc un carinyo especial. Per què? Doncs perquè des del 2012, crec que va ser, que va haver una cosa terrible, va succeir una cosa terrible a l'Índia, i és que en Nova Delhi, que a una estudiant la varen violar diverses vegades en un autobús i se la varen emportar a l'hospital pràcticament desfeta, aquella notícia va impactar a tot el món. I a mi em va impactar moltíssim. Aleshores, allò em va fer que jo començara a llegir notícies i notícies sobre la dona en l'Índia. I arriba un moment que el meu cap estava tan ple d'informació que necessitava volcar-la. I comencí a escriure Les dones invisibles, sense saber si es publicaria o no es publicaria, si acabaria el llibre o no acabaria el llibre. Però jo necessitava posar mitjançant l'escriptura algunes de les coses que jo tenia al meu cap. I va néixer aquesta història. Una història on es barregen actituds, es barregen dificultats,
es barreja també la solidaritat entre dones, es barreja l'explotació infantil i la doble explotació de la dona, tant en el món laboral com en el món familiar, simplement per ser dona. Però també es barreja dins de tot este mare magnum de paraules, es barreja també l'esperança. L'argument que conté totes aquestes coses, o sentiments, l'argument és molt senzill. Es tracta d'una xica que naix al si d'una família molt conservadora a Nova Delhi i és educada com una dona dins d'aquest context conservador. Aquesta xiqueta no podrà viure els seus somnis, que és arribar a estudiar, sinó que ha de sotmetre's a la voluntat del pare. Perquè així on va anar la tradició. Però la mare, que és una altra xiqueta major, aconsegueix que la seva filla pugui anar a l'escola fins que la trauen per a casar-se i pugui menjar els mateixos aliments que menja el seu fill. Perquè en aquests ambients en l'Índia, la dona, la xiqueta, millor dit, no menja igual que el xiquet. Al xiquet se li ha de criar molt bé. La xiqueta té igual, perquè després es casarà. Indira, aquest és el seu nom, es casarà quan li manen que es case i patirà el que pateixen tantes dones que es converteixen en un objecte sexual per a l'home. Per una sèrie de circumstàncies, la xiqueta, perquè continua sent una xiqueta, que ja té una filla, ha d'escapar-se de casa on viu, de casa dels seus sogres, del seu marit, perquè aquest mor. I fins i tot la sogra, que la maltracta moltíssim, insinua la possibilitat de que la cremen junt amb el cadàver del seu home. Cosa que ara no es fa perquè està prohibida, però, alerta, fa 10 anys, en un ambient rural, es va descobrir que van cremar a una dona amb l'home quan es va morir, que és el que es feia abans. Bé, Indira s'escapa de casa, Indira va a casa dels pares, que no la poden acollir perquè això està mal vist, i Indira se'n va amb la seva filla i amb una sèrie de diners que els pares li faciliten a l'altra banda de la ciutat, on troba una ONG i una gran amiga de sa mare, que l'ajudarà i que la farà conèixer una altra realitat, una realitat que la traurà d'eixe món d'explotació i d'obsessió. Al llarg de la novel·la, quan jo suposo que la llegireu, i ja veureu tota aquesta explotació que hi ha de la infantesa que va pels carrers, l'explotació, com abans vos he dit, també de les dones, però també veureu l'esperança, veureu la solidaritat que existeix entre dones. I veureu que la vida, tot i que siga difícil, de vegades, amb l'ajuda d'altres persones, pot canviar per a nosaltres. És la vida de tantes indires de l'Índia i del tercer món. I ja no em queda només que donar-vos les gràcies, donar les gràcies ja que encara estem sota aquesta situació tan terrible, donar les gràcies
a tota la gent que està complint amb la seva obligació, donar les gràcies a aquells sanitaris que estan treballant tant, recordar als escriptors i escriptores, la gent de l'art, de les ciències, de les lletres. I donar les gràcies a l'Ajuntament de Picassent i especialment a Anna, la bibliotecària, que m'ha facilitat la possibilitat que avui us pugui parlar. Una abraçada a tothom i un beset. Bon dia. Hola, soy Ángela Quintas. Lo primero, agradeceros que me hayáis invitado a participar en estas charlas que dais en la biblioteca. Y hoy he venido a presentaros el libro El secreto de la buena digestión. Este es el tercer libro que escribo. El primero fue Adelgaza para siempre. Como funcionó muy bien, luego escribimos las recetas de Adelgaza para siempre y después, bueno, me tomé como 1 año y medio sabático en el que me decidí por escribir este libro. En este libro lo que cuento es un poco todo el trayecto que hace el alimento desde que lo introducimos en la boca hasta que hace todo el recorrido por nuestro aparato digestivo. Luego hay un capítulo que está dedicado enteramente a esa palabra tabú que la gente tiene mucho problema para pronunciar, que son las cacas, y que realmente nos dan muchísima información de nuestro estado de salud. Y luego, por último, hay una parte en la que hablamos de lo que es la disbiosis, la eubiosis, cómo puede alterar esa microbiota. La microbiota es lo que antes llamábamos flora intestinal, que le hemos cambiado el nombre porque realmente dentro no tenemos flores, sino lo que tenemos son bichitos. Pues cómo la alteración de esa microbiota puede hacer que tengamos diferentes patologías, algunas patologías que vamos a relacionar claramente con nuestro aparato digestivo, ¿no? Como puede ser hinchazón, gases o que hay algunos alimentos que nos sienten mal, pero cuando esa microbiota está alterada pueden aparecer otras patologías que en un primer momento nunca vamos a relacionar con que algo está funcionando mal en nuestro aparato digestivo, como puede ser dolor de cabeza, dolor en las articulaciones, mucosidad. Entonces, bueno, en el libro cuento un poco al principio todo ese trayecto y luego cosas que pueden hacer que nuestra microbiota se vea alterada. Bueno, espero que lo disfrutéis. A mí, la verdad que para mí ha sido un placer escribirlo y creo que a todos nos puede ayudar en un momento determinado a tener una buena digestión.